Quines són les teves principals aficions? M'agrada molt menjar i m'agrada cuinar també, però m'agrada menjar. O sigui, com a afició d'anar a menjar a llocs, fer rutes i anar a restaurants específics de tot el món. És una cosa que sempre que puc permetre-m'ho, ho faig. És una cosa que m'agrada molt. Digue'm una cosa que no hagis fet i que t'agradaria fer. Anar al Japó. Recomano un llibre. Home, connectat amb Glengarry, m'estic llegint Realismo capitalista del Mark Fisher, que és un tio increïble, i dels últims llibres que m'han marcat molt els últims anys diria Hamnet, de la Maria Ferrer. Finalment, què et falta per ser plenament feliç? Uau. Soc bastant feliç, la veritat. Què em falta? Doncs potser em falta aprendre a conviure amb la incertesa de saber fins quan i com, no? La incertesa que és la vida, no? Crec que conviure amb la incertesa és un gran regal per poder mantenir aquest estatus de felicitat quan les coses van bé. Crec que conviure amb la incertesa és una cosa que em falta consolidar. Moltes gràcies, Pep Ambrós.